Perdona, me das la taula 0? A veure... Ah, i tant. Home, sí, molt fàcil. I més, escolta, que estàs parlant amb el que porta més anys en aquesta escola. Mira el passadís. Tot el passadís recte, el tanto, un passadís on es portava el carro del menjar amb aquella... Oh, boníssima, Dios, sentia l'olor. Per què? Perquè és que just a l'esquerra hi ha les classes de balenes, dofins, taurons, totes decorades. I allà és on es deixava el menjar. Però bé, ves més i trobaràs el lavabo. Espera, torna'l i descans, Clara. Perdona. És que no, tens raó. Sí. Sí, és que a veure, és tan fàcil, és que ara ho penso. És que és tan fàcil com tot el passadís i sí, és, i tres classes i ho trobes, sí. Sí. Vale, aquí, no et passi res. Bueno, vale. Sap greu, eh? Vale. Bueno, doncs, endavant. Adéu. Adéu. Adéu.